Polítiques de l'Espectre és un curs que s'impartirà a la Laie a finals del mes de maig i que comptarà amb la participació de la Núria Gómez Gabriel, la Marta Chávez i el Javier Blánquez i que abordarà sobretot la figura de l'espectre del fantasma que travessa d'alguna manera el pensament crític i la cultura contemporània. El fantasma entès com aquella resta del passat que es nega a desaparèixer del tot, aquella memòria oculta, allò que no és però està, i que mitjançant la invocació pot servir-nos per d'alguna manera recuperar tot allò que no va ser per pensar en la possibilitat d'un món millor. I ho veurem, per exemple, amb la convergència del fantasma de lo gòtic amb el feminisme, de la hauntologia, és a dir, aquesta recuperació dels futurs perduts, aquest tornar a les idees de futur que s'havien tingut abans del capitalisme neoliberal i com podríem reciclar-les d'alguna manera o recuperar-les, invocar-les, com deia, i parlarem també de com aquestes presències fantasmals tenyeixen, són com una cosa viscosa en el cinema contemporani i en la música pop.